Atents! Ara mateix el famosíssim detectiu Kogoro Mori ens donarà la seva resposta. Quin d'aquests 5 homes és encara de llop? Correcte! Correcte! Fa justícia al Kogoro dorment. És una deducció que farà història. Nagase, per fi disputaràs el combat pel cinturó de la victòria d'encara de llop, el campió invencible. Et sents amb afany de guanyar? Ah, dic que és un inútil, que no hi estàs d'acord, Baró Ashura? Però és cert que tots dos volem conquerir la Terra. Així doncs, tranquil·litza't, li oferiré un dels millors monstres mecànics. Doctor, li enviaré uns quants guerrers per lluitar en la batalla en honor del Baró Ashura. Com t'abroquen, tu sol no estàs ni de lluny a l'altura del Mazinger Z. Em dic Zante. Sóc el fill d'en Callan, l'home que vas assassinar. Crec res del que dius. Ah, mort com un gos! Fa temps que esperava aquest moment. Et travessaré amb l'espasa. Això serà més fàcil que jugar a bales amb un nen petit. Els somnis de futur es barregen amb les preocupacions i un acaba per no tenir clar qui és exactament. I, per tant, el que toca fer és tirar endavant mirant sempre cap al futur. Segons el que dius, creus que et podries haver desmaiat perquè vas veure aquell home desconegut? Val més que no et forcis massa i que procuris pensar en el futur, d'acord? Tu no hauries de ser en aquest lloc. Estic segur que ningú no t'havia convidat a aquesta festa. Feu la prova de la pólvora a tothom, llevat dels nens. Ara que han assassinat a trets el subinspector Narasawa, és l'inspector Megre qui s'ha fet càrrec del cas. Noiet, sembla que tu has vist la veritat abans que cap de nosaltres ho fes. Qui ets, tu? Suposo que era inevitable. La pista està en molt males condicions. Però jo crec que ho ha fet expressament per deixar la nau fora de combat. Sí, però vagi en compte amb el que fa. Si el maten, no es podrà presentar i jo me la carregaré. Veig els meus germans petits que resen i esperen que torni a casa. Amb el cor ple d'amargor, però volen que torni per salvar-los. Què? Que t'has begut l'enteniment? Cap llebre pot guanyar el menut, que quedi ben clar! Està bé, aposto pel menut per 3-1. Després no diguis que no t'he avisat. El menut és el meu gos! Ho veieu? Atraparà aquesta llebre de seguida! Oh, el petit cavall de guerra ha guanyat. És una llebre fantàstica. Jo m'encarrego de la resta. Tu afanya't. Au, ves! Les vendes totals del supermercat i el nombre de productes en estoc no concorden. I això només passa quan l'AIA s'encarrega de tancar caixa. Les càmeres de vigilància estan programades per deixar de funcionar quan es tanca. Com és que després de renyar l'AIA el mes passat pel mateix motiu van deixar de desaparèixer coses? Què hi pots dir, això? Perquè tots els productes caducaven molt aviat. Però un robatori és un robatori. Vaja, si és la famosa doctora Litsuko Akagi. La seva presència aquí és un gran honor per nosaltres. Crec que la nostra arma és molt més segura que una altra arma que, a més de ser perillosa, resulta que pot perdre el control. No em digui que amb la ciència i l'ànima humana es poden vèncer aquells monstres. Està programat per qualsevol imprevist i té contramesures per solucionar tots aquests problemes. Sí, busco feina, però ningú no m'agafa. Ningú no vol tallar arbres. Mai no he viscut en un poble, només als boscos. Com parlaré a la gent? No hi estic acostumat. Jo el podria arreglar, aquest forat, però aquest cop no ajudaré. Estic enfadat amb aquesta gent. Sóc un ximple i he fet mal fet de no fer res quan tu m'ho has dit. Però ja que heu vingut, no vull que marxeu d'aquí amb les mans buides i per això us faré un petit regal. Jo no porto rellotge ni tinc cap intenció de participar en aquesta mena de joc. A més, vostès mateixos van assegurar que el culpable dels 2 crims anteriors era un assassí en sèrie, oi? Des d'un petit turó que vaig descobrir als afores de la ciutat de Tama Oest. Tens raó en això. Encara ets molt joveneta. Hauries de demanar a en Jou que et cantés una cançó de bressol per dormir. Vinga, maca, només hi ha un llit aquí. Que no ho veus, dona? I un noi i una noia han de dormir en llits separats. No ho sabies? És molt difícil trobar una ampolla de Ledoril de Napoleon. L'ampolla és de color verd fosc i l'etiqueta de color blau. Venia amb intencions pacífiques, però me la pagareu per haver-me decebut. He sentit a dir que sou una raça de muntanya. Què hi has vingut a fer aquí, a la costa? És un cavaller que respecto molt. Els nostres camins es van separar i ell es va fer tinent del príncep Hermes. Igualment pensava anar a Tessara per unir-me a l'exèrcit del príncep Arislan. Però has de trobar la teva germana. No l'oblidaràs així com així.
Ben fet, nois. No els ha interessat gens ni mica una de les meves meravelloses pilotes dedicades. Strike, el defensor de l'ordre i la justícia, ve a salvar-vos a tots. Escolteu-me, noies, escolteu-me! Encara tinc molts més accessoris fantàstics per salvar la gent. Yamada, encara no has vist la meva espiral llampec? És genial! Ho admetré tot públicament i acceptaré la llau de crítiques que em caurà al damunt. El nen que jo estimava com si fos el meu propi fill la va completar ara fa 2 anys. A més, jo no tenia ni un sol motiu per assassinar el senyor Kashimura. Per dur a terme la seva investigació, en Hiroki va reunir tota la informació que va poder i la va introduir a l'ordinador. Ah, sí? No m'ho havien dit mai que fos bonic. Vaja, aquest detall se'm va escapar. Així eres tu el noi ferit que tenia a l'habitació quan la vaig trobar que buscava una farmàcia? Vaig ser al front d'Itàlia, en un hospital de campanya, i després en un altre, fins que al final em van enviar aquí, i no sé per què. No en tinc ni idea, perquè no recordo ni el meu propi nom. Gràcies de tot cor, Candy, però no em vull convertir en una càrrega pesant per tu. Encara no ho ha superat totalment, Terry. És una noia molt fràgil que lluita cada dia sense parar per superar-ho. Perquè en la teva mirada hi havia alguna cosa que em recordava la mare del pobre Anthony. Escolta'm, per què no vas a passar una temporada a la Casa Pony, eh? Allí et podràs recuperar de tantes emocions i podràs pensar amb tranquil·litat en el futur. La veritat sigui dita, el problema és que jo escoltava molt més la meva gravadora que qualsevol cosa que em digués la dona, per molt important que fos. La majoria de la gent creu que els assassins en sèrie són persones introvertides, però no sempre és així. Això és un gran error. N'hi ha un dins teu i dins seu també. Fins i tot jo també duc un monstre amagat. No, s'equivoca. D'estudiants, el doctor Temma i jo no vam establir una gran amistat. A mi em passa el mateix. En comptes de la mà utilitzo aquesta gravadora. Ara picaré de mans. Quan ho faci, obriràs els ulls i et despertaràs de la hipnosi. Va ser en Franz Bonaparte que va dibuixar aquests retrats? Què deu haver pensat en Johann quan els ha vist?